sostre. La llum de la mitjanit en forma d'espinada, la sombra que projecta la persiana, la tassis, l'equiderms, brontosaures i mort i somni que vol i tinc un total i absolut control i somni que vol. La gelera fa renou i així com ens han deixades portes mig obertes, cadires o sabates de la fresca de l'oratge blanc de ses estrelles que gela i paralitza objectes i parets i mort i somia mirant nins a tobogans i venent el sol assegut